Homenatge per commemorar la figura del general Moragues, heroi i màrtir de la causa catalana, com tants altres. Com sabeu, va ser un dels defensors d'aquesta causa catalana a la Guerra de Successió. El relat històric, vosaltres ja el coneixeu de sobres, fou delatat i pres, arrossegat viu pels carrers de Barcelona per un cavall, fins a arribar al patíbul on fou executat, decapitat i esquarterat. El seu cap s'exhibí durant 12 anys en una càvia de ferro amb una inscripció que, recordareu, deia: Josep Moragues, per haver comès el crim d'una repetida rebel·lió, haver abusat 2 vegades de la clemència reial, finalment la tercera vegada fou pres i executat per la justícia. Bé, pensant una mica en la salvatjada que va viure el general Moragues, sembla que els embats als que avui ens enfrontem siguin ben bé un acudit. Afortunadament, doncs, la justícia s'entén d'una altra manera, s'aplica d'una altra manera. Afortunadament també hi ha una forma més civilitzada d'afrontar les reivindicacions. Però, malgrat el temps, malgrat el pas dels segles, sí que és cert que la lluita pel reconeixement de la singularitat catalana continua igual de vigent, tant o més vigent com llavors. Visca la terra! Som aquí aquesta nit, 300 anys després d'aquell 1714 en què els catalans van protagonitzar una batalla aferrissada. Van lluitar amb una ferotgia que no han recollit les cròniques perquè la història la volen escriure els vencedors. Però nosaltres avui aquí recollim l'esperit d'aquell coratge, el coratge dels que van defensar un poble que per damunt de tot vol ser, és i serà un poble lliure. Bon vespre a totes i tots. Quan baixava cap aquí, enguany, pensava quin era l'any que feia
havia vingut per primera vegada i anava comptant i me n'anava a la primera dècada. I he pensat que era normal que fos així, perquè fa 10 anys que ens vam començar a trobar aquí en el Fossar el 10 a la nit. Visca Catalunya lliure i visca una societat humanista i lliure. De Valencia, de Mallorca, archiduque de Austria, conde de Barcelona, gobernador y capitán general del Ejército del Principado de Cataluña, regente y oidores de la Real Audiencia de la ciudad de Barcelona. Por cuanto por decreto del 9 de octubre del año próximo pasado señalado de mi alma, he sido servido de decir que habiendo con asistencia divina y justicia de mi causa, pacíficamente administrado por el Principado, no permiso que a mí establecerlo libremente y a mi paternal dignidad dar para el adelante las más saludables providencias para que sus moradores vivan en paz, sosiego y abundancia. He resuelto que en el Ejército Principado se forme una audiencia en la cual presidan por su gobernador, capitán general o comandante,